pasa? ¿No te quedas de verme? ¿Qué haces aquí? No quieres que pase. Vas a dejar un tanto. No, claro, pasa. ¿Cómo estás, Carlos? ¿Yo? Muy bien. Seguro. Sí, ¿qué pasa? ¿No tienes ningún problema? Ninguno. Tranquilo. Estoy esperando noticias tuyas, ¿sabes? ¿Mía? ¿Por qué? ¿Por qué? Sí, ¿por qué? Cargamento que me encargas una semana. Pero ese encargamento no puede venir. No sé nada de él. No, pero... Es mucho dinero que estoy jugando. Déjame un tiempo. No me ayudaré. Un tiempo. 48 horas. 48 horas y tengo todo el cargamento aquí. Si no, pásame. Te voy a dar 48 horas. Tranquilo. Una más. Yo en 48 horas, aquí está todo. No me toques. Cuidado. Tienes 48 horas. Si no me traes, te voy a cargarte las caídas. Buena suerte. Ei, on estàs? Vine a casa quan pugues. Vale, 10 minuts. Vale. Y s'ha dit... Has quedat, no? Sí. Passa. Què passa? Tira per favor. Hem parat ha vingut al govern i és que... L'he liat. Què passa? L'he liat parda. Home, tens bicarbonato, sí. Sí, no li queda. Perdo tot el cargament. I Quin cargament? tot el que em va dir el govern que portara. Pues ha vingut antes i m'ha amenaçat. O sigui, no hi porten 48 hores, tot el cargament que tenia, pues que em mata. I què vols que faci jo? Pues necessita que em aconseguisques ese cargament. Home, jo sé un altre client que diuen el xotacabres, que eixe sí que té... El xotacabres, Ixe és conegut així en València. Eixe té... Quant te van demanar? 1.000 grams. Que el cargament era de 1.000 grams, no? 1.000 grams. Menos. No, el cargament era molt més, 10 voltes més. És que el xotacabres ne porta, I- però ne porta... Vale, doncs podem atacar la mateixa persona 10 vegades. En serio, tío. Necesito la tu ayuda. Pues ja parlaré jo amb qui tinga que parlar, que jo tinc ahí uns quants contactes que a veure si entre tots ho solucionem. Gràcies. Vols algú per beure? Tens per llegir? Mira. Ponche. Convidado. Convidado. O iogurt natural. Està caducat. Mira. Està caducat? Sí. Per així no m'agrada més. Pues mira, ahí tenlo. ¿No? Està caducat, sí. Hòstia. Així no està més bo, Està més bo, però un poc caducat. Però bé. Com més caducat m'han dit, millor. Que passi tot setmana. Bueno, pues ja... Que han quedat així. Ja pararé jo en el xotacabres. El xotacabres, sí. Vale. Vale, pues. I espera que t'acompanyi. A veure si hi ha algú que està aquí ja. Vale, el xotacabres. Ara vamos. No voy a ir. Toca'm. Vale. Es un tipo que quiero que mates. Se llama Ignacio Lanzosa. Es un gilipollas, es un hijo de perra. Se ha llevado mi cargamento y la droga.
no me ha dado ni un céntimo. Espero que te hagas bien cargo de él. No se te olvide su cara. Aunque igual ya lo conoces. De acuerdo, señor Alcover. Me encargaré de él. Què fas així? Això. Què ha vingut? Todo eso. Joder, el meu germà, tio. Que dic que no vull saber res d'ell, no me parles d'ell. I què passa? Per què ha vingut? Perquè és que tinc un problema de molt gran. I Què? tinc que ajudar i ho sento jo, però és que em fa falta... El meu germà l'únic que fa és portar problemes, així que jo no confiaria molt en ell. Home, ja, però és que era l'únic que puc recurrir ara mateix. Jo intentaré que no vinga més, però és que...